Bones, benvinguts a un nou vídeo. I no sé per què he cridat tant al començar, però bueno, no passa res. L'últim dia vam trobar diamants, vam trobar de tot. He trobat els 3 gossos ja. Els he buscat, es veu que mireu, en el mapa, ara casa nostra està aquí. En el mapa no surten. Ah, sí, mira, oh, Dios, quin mal. Mireu, aquí en el mapa surten aquests 3 puntets aquí, són els gossos. Però al mapa si no es veuen, llavors els perdo, busco pel mapa i no els trobo. He estat buscant la lava, no sé per què us he dit els gossos, bueno, he estat buscant la lava i després he mirat el mapa i he trobat aquí que hi ha un huevo de lava increïble. Què farem? Com que pel que es veu, jo no ho sabia, però la lava no pot ser lava infinita, l'últim dia vam trobar un huevo de coses. I aquí no hi ha res, vaja, aquí tampoc. Aquí hi ha carn, vaig matar unes ovelletes. Oh. Ui, ja està. I aquí tenim el nostre iron. No, em sembla que era nivell 15, som nivell 17. Tenim iron de sobres. Tenim una de ferro que flipes. Aquí dintre. Ah, mira, jo he trobat el meu cubell. Ja sé que fallava. No era sal el que havia de posar, era sucre. Ja veureu què es fa amb això. Ara flipareu. Poses això, això aquí i això aquí. I tenim un Speed Energy Drink. Beguda energètica de velocitat. I ens dona Velocity Haste 3. Què vol dir Haste? No ho sé. Ho he provat? Sí. Què fa? Piques més ràpid. Ja està. Bàsicament el que et diu és que vas més ràpid picant. Ens ho veurem quan estiguem en apuros, d'acord? M'ho guardaré perquè si necessito anar super ràpid a per alguna cosa em servirà molt. Vaig a fer-me el pic de diamant. 1, 2, 3, me'ls enduc aquí, pals també. Moment històric, primer pic de diamant de Monònix, primera temporada. 1 diamant, 2 diamants, 3 diamants. Txatxan. Aquí, guardem el nostre pic de diamant. El faré servir? Sí. Quan? Per picar l'obsidiana, hombre, faltaria més. Em preparo per anar a per la lava. Molt bé. Aquí tenim lava. Ui, quin gall. Estic per endur-me el cubell, però, ai va, mireu el minimapa, la de lava que hi ha a l'altra banda. El que no sé és si no és estable, que no té pinta, si podrem fer obsidiana o no. La meva intenció és que vaya galls, tio. És tenir obsidiana. I estic prou en tensió que si caic perdo el meu pic de diamant i la pala mamadíssima i moro, en general, que a més m'han de passar núvols per la cara, saps? Efectivament és un trist bloc de lava. Veieu? Es converteix en pedra, no en lava, tio. O sigui, no. Bueno, tu, la que he liat. La de pedra que hi haurà allà baix. La lava... Ah, sí que hi ha obsidiana, sí que hi ha obsidiana. Com s'ha creat l'obsidiana aquesta? Si no hi ha obsidiana, què dic de l'obsidiana? I l'obsidiana? Tu, estic amb l'obsidiana al cap i t'ho juro que he vist l'obsidiana per un moment. Però no n'hi ha. Tenim un trist cubell de lava. Vaig a veure si allà dalt que n'he vist en puc agafar. Vale. Ara, com que només tenim un de lava, m'enduc aquesta també. No hi ha lava enlloc, tio. Enlloc. Vale, hauré de mirar en mines o alguna cosa. Ho faré fora de càmera, trobaré lava i picaré obsidiana. Ojo, un pato! Perquè va marxar enrere el pato. Ara va marxar endavant. Són oques. Vaja. Pego una oca. Són molt agressives les oques, Com em pigui una, em piguen totes, crec jo. No sé. Ah! Corre. Corre. No. Ah! Sí que em persegueix. Em persegueix. No. Tu, és l'amiga. No ve ell, Va, vinga, por lista.
En 2 cops a les 5. En 2 cops... Vine aquí. Tu, què fot fava, això? Que no mor. Ara buscaré un llac de lava per tenir obsidiana. Ok, xics, he trobat lava. La lava està aquí dalt. I sento un aldeano i em pregunto, què fa un aldeano a la lava? No ho sé, la veritat és que no ho sé. Ai, la leche. Us presento un llac de lava. Fem una mica d'espai perquè ara tiraré aigua. Mireu la nostra obsidiana. No tota la lava, no tota. Mireu. Ai, no m'he preparat cap beguda. Bueno, estaria aquí fins al dia del judici final. 3, 2, 1, càmera ràpida. Molt bé, a veure. Ara, després de 6 anys traient obsidiana, m'enduc 20 blocs d'obsidiana, posaré una marca. Veieu, he fet tot aquest trajecte de la mina on estava, he fet piri, he vingut cap aquí. Aquí n'hi havia, però l'he perdut de vista, no sé on era. Llavors he hagut de fer tot aquest camí, per aquí trobarem un forn, ja veuràs. Aquí el camí i he tret tota aquesta obsidiana d'aquí. Ara poso una marca per saber... El posarem en negre o en un color així. Nom, sisplau. Li posarem obsidiana. Un cop tenim aquí l'obsidiana posada, tanco i si vull, com que aquí no hi ha lava, quan vulgui picar avall per trobar el mar, ja ho tindré. Ara, tornem a casa. Molt bé, ara ja sóc a casa. M'ha costat bastant sortir d'aquí, però bueno, no passa res. A veure, tinc els 3 gossos, la Maria, tinc a tot quisqui. Xie! Ara tenim 20 d'obsidiana, un huevo de material, com podeu veure aquí. Aquí dintre també tinc molt d'això. Endreçaré tot l'inventari. No sempre farem servir aquest pic. I recordeu-me, sisplau, en els comentaris que el pròxim dia anem a buscar un cavall. Que tenim una sella aquí, si no m'equivoco. Mira, tenim una sella i no tenim cavall. Per cert, mireu com m'ha quedat això. Sabeu que estava a punt de trencar-se? Mireu com queda, així trencadet. Res, va fer gràcia i la vaig guardar. Recordeu el pròxim dia d'anar a buscar un cavall. I bueno, nois, amb aquesta gentada a casa, que som 6, en una casa minúscula i una mica baixeta, però bueno, no passa res. Avui hem aconseguit tot aquest material. Espero que doneu molt de suport amb likes a aquest vídeo, perquè m'ha costat molt trobar la lava i picar-la, o sigui, picar l'obsidiana. I ja sabeu, subscriviu-vos, doneu-li like, activeu la campaneta, activeu la campaneta per rebre notificacions dels pròxims vídeos que pengi. I ara sí, fins un altre.